El meu nom és Sebastià i tinc 79 anys. Fa més de 20 anys que vaig començar a fer cursos i no m'he aturat. Jo visc a Son Rapinya. Venc en cotxe 10 minuts, màxim. Bueno, jo nom Maribel Murci i visc en el centre de Palma, per dir-ho, perquè la plaça Espanya avui en dia ja se pot considerar centre. I, clar, tinc totes les parades d'autobús, la parada de taxis. Doncs mira, cada 10 minuts hi ha, diríem, un bus. I jo crec que en 10 minuts venim, perquè el bus té un carril a posta i fa molta de via. Bueno, yo me llamo Anke, nací en Holanda, pero ya llevo más de 50 años en España y estoy encantada. Voy en coche y la verdad es que es muy cercano, en un cuartito de horas está, y además hay aparcada delante del edificio, así que lo veo bastante fàcil. El venir a fora, per jo, és un al·licient, perquè cada dia puc anar pel carrer Sant Miquel, per la Rambla, però desplaçar-me a un lloc on hi ha pins i on hi ha aire sa, me fa com il·lusió, que vol cada dia. És com que la tercera edat que van de viatge, igual. Fundació Sa Nostra, compromís amb les persones.